Bon dia, benvingudes i benvinguts a la conferència d'avui des del Departament de Drets Socials i de la Coordinació Territorial de Joventut a Lleida. Us volem donar la benvinguda i agrair-vos que participeu avui en aquesta conferència, una conferència centrada en els joves i en les drogodependències. El model Planet Youth des de Joventut de la Generalitat sempre ha sigut estructural el tema de la prevenció del consum de drogues i la prevenció d'altres consums. Ho vertebrem des del Pla Nacional de la Joventut, una de les àrees que és l'equilibri i el benestar emocional dels i les joves, és a dir, més enllà de la salut, és aquesta visió que ja fa uns anys des de Planet Youth estan fent, aquest treball a llarg termini i amb totes les persones que intervenen a la comunitat, amb els joves, i vertebrem aquestes accions des dels nostres professionals de la Xarxa Nacional d'Emancipació Juvenil, que no sé si coneixeu les oficines joves que hi ha al vostre territori, on podeu trobar tots els temes de salut, educació, treball, cultura, mobilitat internacional, molts temes. Estan ubicades normalment a la capital de comarca de les vostres comarques, a tota Catalunya. Bé, les prevencions sempre són importants. Sembla que és un tema que fa molts anys que tira i que funciona. I aquí tenim tres professionals que estan treballant per la prevenció d'aquest consum des de fa ja bastant temps i tenen molta solera. Entre elles, la Patrícia Ros, que és psicòloga clínica i psicoterapeuta, va dirigir el Servei de Prevenció de les Addiccions de l'Ajuntament de Tarragona i des del 2018, és a dir, ara abans de la pandèmia, perquè hi ha un abans i un després de la pandèmia, que també suposo que ho parlarem, és la directora regional del Planet Youth per a Espanya i per a Amèrica Llatina. Ella ens farà primer, anireu fent un model de debat avui per anar contextualitzant, però ella ens farà una primera contextualització històrica del programa i també aterrarà. Tenim a la Luisa Conejos, és psicòloga clínica també i màster en addiccions i actualment està a l'Ajuntament de Lleida dirigint el servei de programes sectorials, del qual depenen totes les accions de prevenció de drogues, tots els programes. Ho dic bé? No. Digues, Lisa. Depenien. Ara ja fa uns anys que no. Que depenen de l'àrea de salut pública. El que passa és que estem molt interconnectats. D'acord. Inicialment va començar sota el teu paraigües i ara passa cap a la Marta, que la Marta és educadora social i és la responsable de l'àrea de prevenció i intervenció en addiccions de l'Ajuntament de Lleida. Ho he dit bé ara. Ja veureu, són molt enriquidors. És un programa que des de Joventut nosaltres també hi hem posat una mica de cullerada i apostem fermament, perquè és a llarg termini, treball de formigueta, que ja porta la formigueta i ja està creixent, però no pot aturar, perquè els joves són el present i el futur. A vegades ens pensem que els joves són el futur i ja està, però és el dia a dia i és amb el construir el dia a dia que es fan unes polítiques de prevenció i unes polítiques més saludables, equitatives i justes. I ja això és tot. Deixo la paraula. Moltes gràcies. Canvi, sí? Canvi per passar les diàpols? Pues ¿sí? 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 Sí. Vale. Bueno, benvingudes a totes, a tots. Gràcies per estar aquí i voler saber més del model. Gràcies per la invitació a venir. Sempre és un plaer. Som companyes des de fa molt de temps i hem treballat plegats, malgrat jo he estat treballant a Tarragona i aquí, hem treballat plegats en molts projectes que us anirem a poc explicant. Jo us donaré al principi una pinzellada del que és el model
Planet Youth, però m'agradaria que elles m'interrompissin, me diguessin, ei, amb això vam connectar i per això vam a Lleida, i que vosaltres també, si en algun moment voleu preguntar alguna cosa, sisplau, interrompim. Fem d'això no una presentació d'aquelles pesades, sinó un diàleg enriquidor, d'acord? A veure si ho aconseguim. Què és Planet Youth? Planet Youth en aquests moments és una consultoria que ofereix una guia metodològica a aquells partners, a aquelles ciutats com ara Lleida, ofereix una guia metodològica perquè puguin implementar el model islandès de prevenció, que us aniré explicant què és. L'enfoc comunitari, ha dit la Glòria abans, des d'aquest enfoc comunitari, des de totes les persones implicades en una comunitat que d'alguna manera tenen a veure amb el desenvolupament de nens, nenes i joves. Jo començaria nens des que són bebès, pràcticament. És un model que el que intenta és prevenir problemes entre 0 i 18 anys. És per menors. I no s'enfoca amb els individus. Aquest és el gran canvi de paradigma. S'enfoca amb la societat. Ells prenen la societat com a pacient. Per què? Us explico una mica. El 1992 ja us ho explicaré després, perdoneu, perquè hi ha una foto i us ho podré explicar. Llavors, si la societat és el pacient, l'enfoc comunitari és treballar de manera conjunta tots aquells que tenen a veure. Per exemple, pediatres, des que comencem, llevadores, des dels grups de prepar, ja podem començar a fer coses. Escoles de bressols, escoles de primària, transport públic, parcs i jardins, joventut, cultura i festes, seguretat ciutadana. Què més se m'acudeix? Ajudeu-me, vull dir... Joventut i serveis socials. Serveis socials, no? També treballar l'equitat dins de les nostres intervencions també és un factor molt important. Exacte, exacte. És un model de prevenció universal. Universal vol dir per tots igualment, i sobretot l'equitat és fonamental perquè la prevenció universal va dirigida a tothom, salvant aquelles dificultats pels més vulnerables. Per tant, treballem, hi ha clubs esportius, també ONGs, centres per joves, inclús en altres llocs del món són un factor molt important les comunitats religioses. És un factor de protecció el que els joves tinguin. Aquí no es porta massa, però en altres llocs del món sí. I d'on parteixen? Parteixen de la evidència. Això és molt important perquè la Glòria ha dit fa molt de temps que parlem de prevenció i també fa molt de temps que parlem d'evidència, sí o no? Ho hem de fer amb evidència, no podem guiar-nos per bones intencions, que són bones, però que potser no són eficaces. Ara farem això. Ara tenim uns diners, ara tenim una beca, podríem fer allò, perquè ara està de moda. És amb bona intenció, però això no és eficaç. Tenim que veure quina és la realitat de cada territori, quina és la realitat de Lleida, què necessiten els nens, les nenes i els joves de Lleida. Ho hem de saber. Per tant, ells van dir tot el que fem ho sostindrem amb les dades. Per què són importants les dades? Més enllà del que acabo de dir, és perquè així totes aquestes parts interessades de la comunitat, de les que hem parlat abans, poden tenir un full de ruta. Poden saber, els de joventut poden saber si totes aquelles activitats que fan pels joves són eficaces, si els joves les volen, les necessiten. Si formem els entrenadors i els monitors, podrem saber si realment estan sent un factor de protecció o no estan sent un factor de protecció. Les dades són importants perquè ajuden a construir un diàleg entre totes aquestes parts interessades. Com se construeixen aquestes dades? Amb una enquesta escolar que es passa als
als estudiants de l'últim any de l'escola obligatòria, quart d'ESO aquí, no? Quart d'ESO. Però no es pregunta, malgrat aquest model se va iniciar per entendre factors de risc i protecció en la probabilitat del consum de drogues, realment l'enquesta va molt més enllà. Es diu enquesta de salut i benestar. Salut i benestar, oi que sí? Per què? Perquè pregunta dades sobre ansietat, sobre depressió, sobre relacions amb la família, sobre la meva activitat física, el temps que utilitzo a internet, com me trobo a l'escola, quines són el meu grup d'amics. Vull dir, es pregunten molts indicadors. Té entre 60 i 70 preguntes amb més de 300 variables. Vull dir, podem saber moltes coses del que està passant amb els nostres joves a Lleida. En el moment en què tenim aquest diagnòstic, i Lleida és la segona, teniu Hem passat 2 cops ja. 2 cops. I l'any que ve, a la primavera? Correcte, el 2024 serà la tercera vegada que ja passem el qüestionari. De fet, el primer el vam passar el 2019, el segon al 2022, i poder fer la comparativa entre les dades obtingudes cada 2 anys, us podeu imaginar l'enriquidor que ha estat per poder comparar. I, a més, havent tingut la situació de pandèmia per enmig. Després, si voleu, jo també he preparat una mini presentació amb 4 dades molt bàsiques, però veureu realment la importància del que està parlant ara la Patrícia, de disposar de dades reals, objectives del nostre municipi i que, per tant, són amb les quals nosaltres estem treballant en aquests moments. No són nostres, no són de l'Ajuntament de Lleida, sinó que la idea és compartir-ho amb tota la comunitat perquè hi hagi coneixement d'aquestes situacions i al final es poder planificar aquelles accions que hem de dur a terme entre tots i totes. Sí, jo sempre dic que en el moment en què Lleida té les seves dades del 2019 i del 2022, el model islandès de prevenció es converteix en el model lleidatà de prevenció, perquè es treballa sobre el que està passant a Lleida. Perquè és una de les crítiques que tothom diu, bueno, sí, però Islàndia estan allà dalt, al Polo Norte, ¿no? Con los osos polares, y son pequeños, y esto no se puede adaptar. Bueno, en el moment en què tenim les nostres dades, les accions estan dirigides a la nostra població. Riu arriba, això m'agrada perquè els que sabeu de prevenció, jo posaria, per exemple, la prevenció, sobretot en Espanya, està molt focalitzada en la prevenció selectiva, la detecció precoç, que ha de ser-hi, evidentment, però quasi que ningú es dedica a treballar abans de que passin. La prevenció selectiva estaria al mig, quan els adolescents ja han iniciat una sèrie de consums, anem a aturar-los, està molt bé, això és absolutament necessari, però qui posa una barana a dalt de la cascada abans de que les coses se precipitin? Doncs és aquest model el que intenta treballar, és posar la barana a dalt, perquè no hi hagi conflicte. Abans hem parlat molt estem parlant de consums, però l'important que ens porta l'enquesta no és tant veure què consumeixen, quan consumeixen, que també ho tenim, però hi ha una sèrie de variables creuades que ens donen qui són aquells factors que fan que els joves consumeixin més, factor de risc, i qui són aquells factors que fan que els joves consumeixen menys, factors de protecció. Vull dir, el que ens interessa realment, quan nosaltres difonem les dades, és veure quins són aquests factors, perquè en funció d'aquests factors és on s'han de muntar les activitats, les iniciatives. Aquest és això us deia, ara us ho explico, a Reykjavik del 1997. Són les 3 del matí perquè allà a l'estiu no es posa el sol, tenim el sol de mitjanit, i aquest és el carrer principal. I la Lluïsa, que ha estat aquí, ho coneix, i aviat estarà la Marta, espero. Aquesta era l'única diversió que tenien, consumir, estar al carrer, vull dir, les calles estan tomades. Llavors, ells des del 1992 van fer els estudis, el que us explicava, van fer estudis i un munt d'enquestes entre nens de 10 fins als 20 anys per conèixer
quins eren els factors de risc i protecció, per entendre que la conducta desviada no es dona perquè algú decideix ser un delinqüent o perquè algú decideix ser un drogadicte, sinó que hi ha determinants socials que t'aboquen aquí. Llavors ells van dir, no anem a les causes de per què un consumeix, perquè estoy aburrido. Anem a las causas de las causas. Estoy aburrido porque no tengo oportunidades en mi barrio para pasármelo bien de otra manera. I llavors ells van dir, anem a enfocar-nos amb els contextos, amb l'enfoque comunitari. Si els contextos tenen més oportunitats per tothom, si tothom té la mateixa oportunitat per fer activitats de temps lliure, si tothom té la mateixa oportunitat de tenir models adults que siguin responsables, si tothom té una família que l'apoya i si no té una família que l'apoya, que existeix un teixit social d'altres famílies que se puguin fer càrrec, segurament el futur d'aquests nens serà diferent. I aquesta és la famosa gràfica, s'ha fet molt famosa perquè, línia verda, línia groga i línia vermella és alcohol, tabac i cànnabis, i ells van començar, després de fer aquests estudis del 92 al 98, al 98 comencen, després d'aquesta famosa foto del 97, diu, anem a fer una cosa diferent. I va ser una qüestió d'estat, primer de l'alcalde de Reykjavik, i després ho van estendre a tot el país. És un país petit, però van fer de la prevenció no una qüestió del Departament de Prevenció únicament, sinó que van ser missatges per tota la ciutadania, tot el municipi de Reykjavik es va involucrar i moltes ONGs de la ciutat van començar a col·laborar juntes i van obtenir aquestes dades. Avui en dia els joves d'Islàndia són els més sants pràcticament de tota Europa. Ells el que volien era això, ja no m'enrotllaré, i ja està, i acabo aquí, perquè dius, i quan parlem de contextos, de quins contextos estem parlant? Doncs els contextos que envolten a l'individu des que creix. El primer és la família, factors de protecció a la família. El segon és el grup de pares, d'iguales, de companys. El tercer és l'escola, perquè és de la família, el nano comença a l'escola, i el quart és el temps lliure. Ells van veure que un temps lliure de qualitat, de nanos que tenen coses a fer, que es diverteixen, que s'ho passen bé durant 4 dies a la setmana amb unes activitats estructurades, era un factor de protecció per sobre de tenir una família estructurada. És a dir, nens amb famílies desestructurades, però que tenien aquesta oportunitat d'anar a un club o a un centre de joves amb models entrenats per això, consumien menys que nens que tenien una família superestructurada però que no feien res i no tenien supervisió dels adults. Per això ells se van enfocar també molt en donar aquests temps lliures. Aquesta és la mateixa i a partir d'aquí és quan, i ara ja començo a obrir el debat, nosaltres vam entrar per una beca Erasmus Plus a conèixer el model el 2015 i quan jo, la veritat, us diré una anècdota, estàvem a Itàlia, la meva companya de Tarragona, i quan vaig veure la foto, portàvem quasi 20 anys treballant a prevenció i jo li dic a la Marisa, jo esto no me lo creo, o sigui, aquesta baixada, vull dir, és impossible. Yo digo, pero bueno, estamos aquí, de aquí no nos podemos ir en 2 días, vamos a escuchar. I quan vam escoltar la metodologia, quan vam escoltar contextos, quan vam escoltar enfoc comunitari, quan vam escoltar todos a una, llavors van dir, sí, llavors sí. Perquè nosaltres ja estàvem treballant, la plataforma Nitsq, estàvem treballant des d'aquest enfoc comunitari en contextos de nit, que crec que a Lleida també, que compartíem tot això, que nosaltres ja teníem aquest run-run de que anar a les escoles a dir que les drogues són dolentes als adolescents, primer que ja ho saben, i segon, que no serveix de res i quan surten d'allà tot el context t'aboca cap al consum. Era inútil, ja teníem aquest run-run. Llavors, quan vam veure que la metodologia era diferent, vam dir, doncs sí. I llavors vam estar treballant amb aquest Erasmus Plus fins al 2017 i el 2017 és quan el país replica aquest article
i fa un boom a nivell mundial, no només a Europa. Fins ara només estaven Youth in Iceland, Youth in Europe, i el 2017 li van canviar el nom i van dir Planet Youth, perquè van haver-hi crides de moltes altres parts del món de com és que ells poden prevenir, com és que han fet de la prevenció una cosa possible. I llavors el 2018 és quan decidim, perquè ja portàvem 3 anys amb el model i hi havia hagut molt rebombori, fer una jornada que vinguessin els capos d'Islàndia, els capos pensantes de la Universitat de Reykjavik, que ho expliquessin a Tarragona. Llavors, evidentment, la Lluïsa i la Marta van venir. La Marta, no sé si la Marta Capdevila, que està per allà també, o... Companyes de joventut també van estar-hi. També van estar, vull dir, jo sé que va haver una delegació que vau venir, que us vau empapar durant 2 dies de la metodologia i me vau dir el 2019. Sí, comencem a fer. I des d'allà dono la paraula a Lleida perquè expliqui la seva història. De la història, Sí. la Marta és la qualitat de la història. Sí, a més sempre amb Tarragona i amb altres ciutats de Catalunya hem treballat amb una xarxa de perifèrics des de fa més de 20 anys per treballar amb l'elaboració de criteris, compartir experiències de bones pràctiques en matèria de prevenció des de l'àmbit local, des de la proximitat. I quan t'escoltava, pensió, clar, després de tot el recorregut, jo vaig començar a treballar a Lleida en l'àmbit de la prevenció l'any 93. A l'any 93, jo soc història. I ara pensava, ostres, després del recorregut, és que realment arribes a la conclusió que per mi és sentit comú. Passa que el sentit comú del model islandès no és tan comú. Perquè jo crec que tots, des de l'Ajuntament, des del Departament de Joventut, des del Departament de Salut de la Generalitat, tots volem fer el millor que sabem, però moltes vegades ho fem de manera ja no descoordinada, sinó que no està connectada, bàsicament. També hi ha un treball real col·laboratiu. I crec que el model islandès, fonamentalment, el que posa en marxa és aquest treball col·laboratiu de tots, els infants, el jovent al centre, i la resta, les administracions, les entitats, etc., estem treballant de manera conjunta, col·laborativa, per poder reforçar aquests factors de protecció que estan implícits en tots aquests contextos que comentava abans Patrícia, fonamentalment la família, el primer context, l'escola, el lleure i els amics, fonamentalment. Nosaltres, al 93, treballàvem en aquesta línia de parlar molt de l'alcohol com a primera droga d'ús i parlar dels riscos. Ja no parlàvem de que l'alcohol era dolent o no, sinó que parlàvem directament de la realitat dels joves que eren els riscos associats amb l'alcohol. Parlàvem de l'alcohol, treballàvem directament amb els joves, fèiem també sessions de pressió de grup, tota una sèrie d'històries per generar habilitats en els joves. La responsabilitat, d'alguna manera, la tenien els joves, l'agenda individual, estava allí la responsabilitat en la prevenció. A poc a poc vam fer una trajectòria, vam començar a fer jornades cada vegada més estructurades de formació al professorat, després jornades també i projectes que encara existeixen de formació amb les famílies per reforçar al màxim les seves capacitats parentals, les seves capacitats també de criança, etc. Després vam començar també de la mà de Tarragona amb projectes d'oci nocturn per treballar i reforçar també les bones praxis en la venda d'alcohol, per tenir dispensació responsable, per tenir cura dels contextos, etc. Fèiem per projectes, intentàvem, el que comentaves abans, de l'avaluació, sempre és un tema de partir de dades, partir no d'intuïcions, sinó partir d'evidència, i a més avaluar si això que estic fent, aquest projecte, aquest altre, funciona o no funciona. Havíem fet avaluacions per projectes concrets, però la línia base del que passava a Lleida no la teníem. Teníem les enquestes del Plan Nacional de Drogues, que està molt bé, tens un marc general,
però que, bueno, clar, ho tens després de 2 anys, no? Que és la passació de l'enquesta t'arriben a dir la informació, no? Llavors, clar, quan vam contactar, no? A Tarragona amb el model islandès, cobria molts aspectes, no? El tema de la evidencia, fonamental, o sea, de partir d'una evidencia amplia, no solament el que diu Patricia a nivell de drogues, sinó a partir d'aquesta evidència de treballar des de les causes del consum i, per tant, anar als contextos de les causes del consum. I després partia d'aquest compromís, d'aquesta corresponsabilitat de les diferents capes, els diferents contextos a l'hora d'intervenir per millorar les condicions de vida dels joves i dels infants. No? I ens va semblar que, d'alguna manera, era un bon exemple de com podíem integrar des de lo local. Al final és la política de lo local, una política que arriba directament al ciutadà. Ens permetia integrar totes aquestes qüestions. I un apunte, perquè tu feies referència abans a que dona la sensació que ara estem tornant al començament en algunes qüestions. O, bueno, a de l'espiral, que anem evolucionant en l'espiral i que sembla que tornes al final. Però sí que és veritat, en l'última trobada que vam tenir de la xarxa de perifèrics a nivell de Catalunya, se parlava molt de drogues i molt de prevenció selectiva i molt de prevenció dels riscos. Ostres, estem tornant, o una part d'aquestes dinàmiques estan tornant a l'aposta de Planet Youth és anem a treballar seriosament per millorar les condicions de vida de les persones i amb això estarem prevenint el consum de drogues, els abusos de drogues, els abusos interrelacionals, el bullying, les addiccions a pantalles, el benestar emocional, el benestar relacional, etcètera. Per tant, per mi, després de tota aquesta trajectòria històrica de treball en prevenció, és com el sentit comú, treballar d'aquesta manera, per mi és el que pot ser més eficient. I ara Marta ja nos aterrarà. A mi em deixen la part més complicada. No, sí. De fet, nosaltres quan vam estar a Tarragona al workshop vam veure que havíem de creure en aquest model perquè realment pensaven que era una aposta molt important de tot el camí que s'havia estat fent i treballant aquí a la ciutat de Lleida. Però, clar, el repte també és molt important perquè, evidentment, parlar de comunitària no és fàcil, implementar-ho, dur-ho a terme i, per tant, a nivell de ciutat, perquè això comporta la implicació de molts agents, doncs, ara us explicaré una mica com ho estem fent, però també ha sigut tot un camí d'explicar molt el fet de la importància de totes aquestes qüestions que vosaltres ara heu estat plantejant. Sí que és cert que amb el projecte que nosaltres, o el programa que portem des de l'àrea que és d'oci nocturn, que és NITSQ, no sé si coneixeu, un projecte de prevenció i reducció de riscos en els entorns d'oci, ja fa 10 anys que està funcionant i hi ha tot un plantejament comunitari amb una experiència molt positiva. Fem una valoració molt positiva i el fet això de poder-ho estendre més en l'àmbit global de ciutat, amb tot el que deia la Patrícia, la importància de començar a treballar des del moment zero fins als 18 anys, i fins i tot pot ser més, perquè avui és jove, la gent jove no, l'edat de ser jove és molt elevada, però sí que la importància de començar a treballar com abans millor, perquè moltes vegades aquella frase típica de segons per què anem tard, i en aquest sentit veiem el fet aquest de poder implicar tota la societat, d'involucrar-la i d'implicar-la en tot aquest treball de context, de poder afavorir, que sigui afavoridor aquest estil de vida saludable o la promoció de la salut que busquem en els joves de la nostra ciutat. Llavors, jo us havia preparat molt ràpidament també.
les imatges d'Islàndia, paisatges són espectaculars. Jo he ficat el nostre Marraco, que també és molt nostrat, que per la gent que no el coneix, simplement el fet d'aquesta petita imatge que veieu aquí, que sabeu que els nens i nenes petits d'1 o 2 anys de la nostra ciutat per les festes populars donen el seu objecte més preuat segurament amb aquesta edat, que és el seu xumet, i em va representar la responsabilitat que com a administració tenim de recollir aquest element tan preuat i de donar confiança als joves amb tota aquesta part preventiva i acompanyar-los amb totes les seves etapes de la vida. I per això vaig ficar el Marraco amb aquesta nana tan bonica deixant el xumet aquí a les seves dents. Llavors, 4 idees bàsiques que jo crec que aquí a Lleida hem volgut plasmar a l'hora d'implementar el model. Les dades, jo crec que la Patrícia ho ha explicat i la Luisa, la importància de l'evidència. Disposar de dades, evidentment, al final són dades objectives que ens ajuden a detectar on cal intervenir i de manera molt més acurada. Els indicadors clau, la complicitat i transversalitat és el que us deia. No és fàcil, evidentment, buscar aquest suport, aquesta visió de que tots els agents que estem intervenint amb infants, amb joves, amb adolescents, poguéssim treballar de manera coordinada, de manera complementària. No és fàcil, però aquí estem. I tot com es reverteix amb tot el treball comunitari a nivell de les nostres accions o de les accions conjuntes que estem plantejant. Com bé he dit abans, vam començar el 2019 passant per primera vegada el qüestionari. Van participar 20 centres educatius de la ciutat amb una mostra de 1.378 joves. A Lleida actualment tenim 29 centres, per tant és un percentatge elevat. El 2020 vam fer un conveni amb la Universitat de Lleida perquè tot el tractament de dades per nosaltres és una part molt important de tot el model, però tampoc tenim l'expertesa en fer tot aquest treball de tractament de dades i per això vam fer aquest conveni amb la càtedra de DOTS de la universitat i que ens ajuden amb tot aquest treball. Ho fem conjuntament i perquè nosaltres tota aquesta part d'investigació, d'innovació, d'expertesa teòrica, pensem que és molt important també que ens acompanyi. El 2021, entre aquí vam tenir la pandèmia, ja sabeu, els centres educatius, tot el trasbal, a nivell de tota la societat, tot el trasbals que hi va haver, per tant va ser molt difícil poder treballar res, però sí que ens vam dedicar bàsicament a fer difusió de tot el recull de dades que teníem amb l'informe i el model d'intervenció, perquè no estàvem acostumats a treballar d'aquesta manera a nivell de ciutat i, per tant, hem tingut que fer molta pedagogia de la importància d'aquest model i de poder-nos-hi volcar tots i totes. El 2022 vam passar de nou el segon qüestionari. Aquí van participar ja més centres, 24. Vam tenir una mostra de 1.769 joves i aquí pensem que també un factor molt important va ser incorporar la mirada de gènere. Nosaltres, quan vam parlar amb la Patrícia, vam dir hem d'incorporar la mirada de gènere en totes les dades perquè pensem que ha de ser rellevant i, evidentment, els resultats així ho demostren. I també, arrel de tota la situació viscuda en pandèmia i que el tema sobre la taula principal és el tema de la salut mental, també volíem saber dades en relació a temes de salut mental i que després us en compartiré unes quantes. El 2023 va ser una mica el punt d'inflexió, el curs 2022-2023 en tot el tema d'accions comunitàries. Pensem que hem començat a enfilar una mica quin és el camí a través del qual podem articular totes aquestes accions de manera coordinada i complementària amb tots els agents que hi ha a nivell de la ciutat de Lleida. També pensem que la ciutat de Lleida és una ciutat on ens coneixem tothom. Té una mida que ens coneixem tothom i la qual cosa això facilita encara molt més aquesta tasca i, com bé hem dit, el 2024, la primavera del 2024, doncs passarem el tercer qüestionari. Del 2019 al 2022 hi ha moltes coses que han canviat, sobretot així, temes de salut mental, els indicadors han empitjorat tots, amb joves. Llavors, aquesta visió, aquesta comparativa, realment ens diu on hem de ficar molt el focus. Llavors, més enllà d'això, també a nivell d'Ajuntament, pensem que, o a nivell de ciutat, pensem que hi ha hagut com a factors claus que han ajudat una mica a impulsar tot aquest treball comunitari
i que, per tant, al final és el que ens està servint de ficar una base per poder treballar conjuntament. Evidentment, nosaltres vam crear aquest observatori amb les dades de Planet Youth, un observatori a nivell de ciutat on hi ha vinculats molts agents a través de la taula intersectorial d'estils de vida saludable i que és un observatori permanent en el qual anem treballant tota aquesta informació, totes les dades que tenim, comparatives amb d'altres dades que hi pot haver a nivell estatal amb les TUDES, que és l'enquesta de referència a nivell estatal, però amb d'altres també d'aquí de la comunitat autònoma. Després també es va crear l'any passat una comissió interdepartamental a nivell d'Ajuntament. Això que l'Ajuntament té moltes regidories i la sensació és que cadascuna veu una mica la seva, no? Sí que nosaltres teníem vinculació molta amb joventut, teníem molta vinculació amb feminismes, però n'hi havia d'altres que potser no hi teníem aquest treball tan directe. Aquesta comissió interdepartamental on hi ha cultura, on hi ha serveis socials, on hi ha salut, on hi ha també esports, on hi ha participació ciutadana, on hi ha, no voldria deixar ningú, joventut, feminismes, d'acord? Ens permet cultura, serveis socials, crec que ho he dit, ens permet tenir una mirada conjunta, perquè al final els tècnics i tècniques que estem en aquestes regidories estem fent accions també de la mateixa gent. I d'això es tracta, de tenir aquesta mirada conjunta i de poder treballar conjuntament. Això que en principi sembla fàcil, no ho és, d'acord? No ho és, però en ello estem, d'acord? Perquè, evidentment, cada un a nivell de regidories té les seves directrius, té les seves maneres, hi ha molts programes, cadascú té els seus. Unificar tot això costa, però s'ha creat aquesta comissió i creiem fermament que ens ha de permetre treballar-hi i reforçar-ho en aquest sentit. Si em permets, Marta, que a vegades passa que abans parlàvem de la desconnexió moltes vegades amb altres departaments, amb la Generalitat, etc. Però a vegades és més fàcil treballar amb altres departaments de salut, serveis socials, joventut, de la Generalitat, que no dintre de la pròpia casa, que potser no estàs a prop i al final és un tema d'organització. Per tant, aquí sí que m'agradaria remarcar que s'ha parlat molt de l'enquesta, però ara estem en temes d'organització i realment Planet Youth és un model d'organització que té com a base l'evidència científica i utilitza una enquesta com a instrument d'aquesta evidència. Però el model realment a lo que nos invita realment és a canviar la nostra organització, com repensem les nostres polítiques i, per tant, com treballem de manera col·laborativa. Quan deies de la mirada, Marta, que important una mirada que a veure fonamentalment amb un propòsit comú. O sigui, tots, a l'Ajuntament de Lleida, a la Comissió Interdepartamental d'Infància i Joventut, tots treballem pels infants i els joves de Lleida. I això que sembla molt fàcil, no ho és, com estàs comentant tu, no ho és. Perquè a més tenim pressupostos separats, tenim indicacions no sé què, hem de posar, d'alguna manera, en línia i accelerar totes la política, les idees de cada regidor que està en cada regidoria. Ha d'haver un entendiment a nivell polític, a nivell tècnic, a nivell pressupostari i hem de posar la persona al centre. Això que sembla que és tan fàcil i quan parlem tant de l'atenció centrada a la persona, bla, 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 però resulta, quan parlem de prevenció, normalment el que fem o el que fan moltes vegades és centrar l'activitat en l'activitat, no en les persones. Programem activitats culturals, educatives, etc. Però moltes vegades sense posar la persona al centre. Per tant, no és tan fàcil un propòsit comú que posi al centre els joves, els infants, als nens, a les nenes, no és tan fàcil. Sí, totalment. De fet, nosaltres defensem, podem tirar o estirar del carro de Planet Youth des de la regidoria de Salut, però nosaltres sempre diem que això és un model de ciutat, és el que venies a dir ara. No, Luisa? És un model de ciutat, és un model que ha d'agafar un enfoc de ciutat des d'aquest plantejament de la intervenció per part de tothom. Llavors, un dels elements que també s'ha sumat és que des de la regidoria d'Innovació Social ara s'està desenvolupant ja un nou model d'intervenció socioeducativa en famílies a través també d'un model amb evidència científica en el qual es treballa molt més de forma acurada amb un acompanyament molt més personalitzat a les famílies. I això també ens encaixava molt
dins del model Planet Youth. I finalment, també, no sé si coneixeu els plans educatius d'entorn que s'estan desenvolupant en els diferents municipis d'un acord del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya amb la regidoria d'Educació d'aquí de l'Ajuntament, en el qual s'han creat tota una sèrie d'espais de treball comunitari a tots els barris de la ciutat, i això per nosaltres ha estat una plataforma molt important on poder ficar tota aquesta mirada de Planet Youth. I ara, bueno, us ho explico en breu. Us he ficat 4 dades molt ràpidament que parlava la Patrícia de la importància de com creuem aquestes dades i què ens indiquen les dades. Aquí hi ha dades de consums de joves en el qual creuem el consum per temes de borratxeres, el consum de tabac i el consum de cànnabis, amb rebre cura, la primera, podeu veure, rebre cura i estima per part de la família. Sí? Els que reben, el que és fàcil que les famílies donin aquesta estima, sí, que seria la part lila, veieu que els consums són més baixos. Quan la família no hi ha aquesta part, aquest oferiment, o això que hauria de ser essencial amb tot infant, els consums pugen. O podeu veure a baix simplement el tema del control parental, on estan, si les famílies saben o no on estan per la nit. Si ho saben, és el lila, per tant, els consums baixen, si no ho saben, els consums són més elevats. O, ens n'anem allà dalt, passar temps en família. El simple fet de passar temps en família, entre setmana o els caps de setmana, en aquest cas els caps de setmana, el lila és, si quasi mai passen temps en família, els consums són més elevats, si sí que passen temps en família, els consums baixen. I un dels elements que jo també crec que és important, els centres educatius. Pel model Planet Youth, els centres educatius són un element clau de referència. La vinculació, els infants i els joves passen molt temps en el centre educatiu. Tenir referents positius també ajuden. Aquí podeu veure, el meu institut es preocupa per mi, d'acord? Si estic d'acord, els consums són més baixos. Sí? Si els joves detecten que no hi ha potser aquesta preocupació, els consums pugen. Hem agafat diferents coses perquè vegueu família i centres educatius. Les dades estan penjades a internet i si algú les vol les podeu consultar sense cap mena de problema. I llavors, l'altre element que us deia superimportant, de tot el tema de benestar emocional, si veieu, us he ficat aquesta gràfica, hi ha la comparativa del 2019 al 2022, sí? A la pregunta que se'ls fa als joves, com valoren la seva salut mental, amb bona o molt bona, el 2019 teníem un 75% de mitja. Sí? Correcte. El 2022, un 49%. Sí? La línia de dalt, la verda, és les noies. Les noies. Ai, perdó. Home. Les noies passen d'un 69% només a un 38% de noies aquest 2022 han valorat la seva salut mental com a bona o molt bona. Sí? Són dades que ens han d'ajudar a reflexionar i ens han ajudat, evidentment, a reflexionar, perquè estem parlant de consums, estem parlant de benestar, però són coses interrelacionades, d'acord? Al final estem parlant de salut. I aquí us he ficat la comparativa que hem treballat amb la càtedra DOTS amb el tema de què passa amb aquesta gent que han contestat de si tenen una bona o mala salut i ho creuem amb les dades de consum abusiu d'alcohol, amb borratxeres, els que contesten que s'han emborratxat algun cop, és aquesta d'aquí, sí? Correcte? Tenen bona salut, que és la blava, i els que no s'han emborratxat mai hi ha 10 punts de diferència. Tenen més bona salut mental. Contesten que tenen més bona salut mental. En relació a la família, sí, els que passen temps en família i els que reben calidesa podeu veure els percentatges, sí? I el centre educatiu és aquest. Si es preocupen per mi, evidentment, la contesta és tinc més bona salut mental. Si m'ajuden quan tinc dificultats, encara puja més el percentatge. I amb el tema de les activitats de lleure, que és un factor de protecció molt important també, com deia la Patrícia al principi, podeu veure que si participen d'activitats de lleure, contesten que tenen millor salut mental. Sí?
Per tant, són dades que al final ens ajuden a detectar quins són els indicadors clau a l'hora d'intervenir. Sí? Molt bé. Doncs què hem fet amb això? Factors de protecció. El que hem fet és detectar quins són els factors de protecció a l'hora de poder treballar o de planificar les intervencions. Llavors, què tenim? Les famílies, factor clau. Activitats de lleure, factor clau. Els centres educatius són un factor clau. Llavors, tot això, tota aquesta informació és la que estem compartint allí amb tots els agents que anem. Els centres educatius ja fa molts anys que estem treballant. Tots els centres educatius que han participat en el qüestionari tenen els seus propis resultats. I per què els ha servit això? Per poder planificar encara molt millor les accions que fan dins el centre educatiu. Nosaltres, com a tècniques municipals, els ajudem a l'hora de dissenyar aquestes accions. Però què més ens ha servit per això? Perquè veguin que les famílies és un factor clau també i que s'han d'implicar molt més amb tot el treball amb famílies. Treballar molt més conjuntament el binomi família-escola. D'acord? I tot això ho estem treballant en aquests moments. Tot això que us estic explicant ho estem treballant en aquests moments. Llavors, a través del Pla Educatiu d'Entorn s'ha distribuït la ciutat de Lleida amb comissions que es diuen comissions d'escola i entorn. Qui participa en aquestes comissions? Ens reunim cada mes i mig aproximadament per decidir què es fa a nivell de barri per treballar amb infants, adolescents i joves. Tenim des de centres educatius vinculats amb aquell barri, ludoteques, escoles bressol, AFAS, entitats veïnals s'estan unint ara, que també és un element molt important, que no el teníem, entitats veïnals. Tenim els CAPs de salut que estan vinculats al barri, d'acord? Tenim entitats de lleure que treballen al barri. Tenim els CIS, que a través dels contractes que tenen l'Ajuntament fan intervenció amb les famílies amb aquest model que us he explicat abans. És una agrupació de gent amb l'objectiu de treballar conjuntament. Vam presentar totes les dades del barri l'any passat, el curs passat, i es va determinar que totes les comissions van treballar el lleure en família com a un element important a l'hora d'aplicar tot aquest model i de fer prevenció. Totes les comissions van treballar. Després us ensenyaré 4 imatges d'això. I per nosaltres ha estat un factor clau com a plataforma on poder expandir aquest model d'intervenció a nivell de tota la ciutat. És cert que cada barri també té les seves característiques, però evidentment el compromís que veiem i la col·laboració de totes les entitats o de tots els agents que hi participen és molt alt i és molt important, la qual cosa, si més no, ens permet tenir, ser positives i pensar que evidentment això pot continuar endavant. A més, hem treballat una eina que pensem que també pot funcionar, de fet ja la vam passar el curs passat als centres educatius, és el Family Joc, que aquí hem juntat passar temps lleure, temps en família i parlant de temes de salut. És un joc viatger que donem a totes les escoles de la ciutat per a l'alumnat de 6è de primària i que la idea és que cada alumne l'ha de portar a casa durant una setmana, és un joc de taula, perquè juguin. D'acord? Jugar en família. Hi ha preguntes bàsiques sobre temes de salut, d'acord? Temes de convivència, temes de resolució de conflictes, parlem de temes de tabac i alcohol, sobretot, temes d'afectivitat, de sexualitat, sí? I com que és un joc viatger, els hi hem ficat un dossier perquè totes les famílies puguin deixar la seva experiència com ha anat. Poden fer una foto, poden fer un dibuix, poden ficar una frase. I els dossiers que hem recollit del curs passat, la veritat que són molt xulos, d'acord? Perquè de vegades la frase ha estat m'ha encantat perquè he passat temps en família. Bàsic. I això no costa diners, d'acord? O m'ha encantat, hi ha una icona que quan caus amb aquella casella s'ha de fer una mostra d'afecte. O li proposem fes una abraçada, fes un petó, fes pessigolles. Doncs només simple aquesta acció també l'han ficat de manifest. Per tant, pensem que són coses que segurament és una eina que arriba prevenció universal, que arriba a totes les famílies de l'alumnat de 6è de la ciutat i és una eina preventiva a través del joc. Passem temps en família, parlem de temes i ens està funcionant.
curs l'hem tornat a passar a totes les escoles i estem tenint molta demanda. Veurem què tal, però pensem que és una eina que ens pot ajudar. I finalment, és el que us deia, no? Tot aquest treball comunitari veiem que hi ha molta gent implicada i que és complex, com el que deia al principi, no? És complex, però sí que hi ha moltes regidories vinculades, hi ha moltes entitats vinculades a nivell de ciutat i que això ens ha de permetre, evidentment, ficar aquesta base, que pensem en la qual ara estem treballant, per poder arribar a Islàndia. Això fa més de 20 anys que ho estan treballant. La Glòria al principi deia que és un tren de llarg recorregut. Segurament no veurem resultats a curt termini, però pensem que si estem ficant bases per treballar en aquesta línia, els resultats els podrem avaluar en els diferents qüestionaris que anirem fent. Aquí veieu mostres de les activitats que es van fer l'any passat a finals de curs amb tothom de manera col·laborativa als diferents barris de la ciutat. Aquí teniu la del mig, això és una reunió d'aquesta comissió, crec que és a Mariola. Al mig vam fer el Gaudim a la plaça al barri de Balàfia i la de més allà és de Pardinyes en Lila, d'acord? Tot a nivell comunitari, amb totes les entitats vinculades, tothom va fer alguna cosa. Espai públic, utilització de l'espai públic per famílies i activitats de lleure. I aquí baix, això és el barri de Pius XII, a part del temps en família, el temps de lleure, vam voler treballar el tema de la cohesió social a través de Fem una pinya, que va ser també una activitat molt xula. Molt des d'aquesta visió comunitària. Per tant, pensem que hi ha coses que s'estan movent, que van ben encaminades, però evidentment hi hem de donar continuïtat. S'ha de donar continuïtat i s'ha de reafirmar que aquestes accions, evidentment, són molt positives per a tothom. Pensem també que és molt important el tema de potenciar el binomi família i escola a través de les AFAs. De vegades tenim moltes AFAs que no estan molt vinculades al centre educatiu i aquí hi ha tot un treball intensiu a fer i pensem que també al final és un factor de protecció clau treballar amb famílies i aquí estem ficant molt la mirada. I també, i encara complex, però en això també hi fiquem esforços, és oferir un lleure universal d'accés a tothom a les activitats de lleure a la ciutat. No és gens fàcil perquè això implica, sabeu, moltes entitats esportives, moltes entitats artístiques, i que en aquests moments jo crec que no només Lleida, sinó molts municipis no tenen articulat que tothom hi pugui accedir, com sí que té Reykjavik a través d'ajudes i de... Però pensem que el camí és anar cap aquí, de fer tot aquest treball conjunt a través de les diferents regidories a nivell transversal i, si més no, és el que estem treballant ara en aquest moment a la ciutat de Lleida. I esperem que, poc o molt, i els resultats també ens ho vagin indicant, a veure els resultats del 2024, a veure com aniran, però hi ha molta feina a fer. Nosaltres sempre diem que totes les accions que fem és en bé de la salut dels nostres infants i dels nostres adolescents i joves i tot ficant la mirada cap aquí està clar que si sumem esforços amb tots els agents generem molt més impacte de que si anem al final sols i soles. Doncs, si teniu alguna pregunta o alguna qüestió, doncs estarem... Sí, ara volia com reforçar aquesta idea que comentaves al final de Lleure Universal i vincular-lo amb la Comissió d'Infància i Joventut que hem creat a l'Ajuntament de Lleida i abans has fet un apunt amb el tema del nou model de serveis d'intervenció socioeducativa, com aquí hi ha molts educadors socials, crec que és un tema que va molt vinculat i per mi també lo vinculo en el sentit de que aquest context d'oportunitats, el lleure, crear un lleure accessible i ric per tothom, és una eina de prevenció universal per tothom, pels infants en general i pels infants i joves que tenen algunes dificultats en particular. Ho dic perquè nosaltres ara mateix jo estic en l'àmbit dels serveis socials i estem treballant amb infants amb expedients de risc, amb situacions complexes a nivell familiar i tradicionalment s'han creat tota una sèrie de recursos que al final
eren recursos en si mateixos poc inclusius de cara a la resta d'infants i de joves de la ciutat. I llavors, l'apunt de que si no hi ha realment contextos d'oportunitat per a aquests infants, aquells infants que també tenen dificultats específiques encara estem agreujant molt més aquestes dificultats d'aquests infants. Per tant, és molt important, aquests contextos van bé per la prevenció universal, per fer prevenció selectiva indicada, etc. Queria reforçar aquesta idea i que no és fàcil, no és fàcil perquè ara estem aquí connectant tots aquests recursos des de l'Ajuntament de Lleida, això que us comentava abans de posar a l'infant al centre i veure com la resta ens organitzem i traslladar i reforçar també aquesta idea d'organització, que això és molt, crec que és un model diferent de treball, que no estem massa tradicionalment acostumats a treballar d'aquesta manera. Jo potser afegiria, si més no, també la percepció que tenim nosaltres quan treballem molt amb centres, quan treballem molt amb recursos a nivell de ciutat, recursos especialitzats que fan atenció a joves, al final el que detectem és que hi ha recursos molt desbordats, perquè han augmentat molt els casos, sobretot a nivell de salut mental, hi ha recursos molt desbordats i que segurament intenten donar la major atenció i potser no poden amb la periodicitat que ho hauríem de fer per poder resoldre aquelles situacions que s'estan donant. I per això la importància de ficar la mirada en la prevenció, perquè al final quan estem en la fase de tractament vol dir que hi ha coses que no hem fet bé, perquè hi ha gent que està arribant a aquesta situació i evidentment hi haurà coses que no haurem fet bé abans per evitar que això passi. I per això la necessitat de la importància de ficar la mirada en aquesta part preventiva. Prevenció ambiental, prevenció universal per a tothom, que pugui arribar a tothom de manera equitativa i potser evitarem així que tinguéssim aquests recursos o aquests serveis de tractament tan desbordats com tenim en aquests moments. I per aquí la importància del nostre discurs o el nostre missatge hem de reforçar aquesta part preventiva, més enllà evidentment, treballem en centres educatius a través de programes, però pensem que aquesta part més comunitària, que ja us ho dic, estem sentant les bases, ha de poder donar també els seus fruits de cara als propers anys. Però sense això, sense deixar de ficar la mirada amb la prevenció. Bon dia. Soc treballador social i formo part també de la Junta del Col·legi de Treball Social. Precisament en aquest punt, més enfocat cap a la salut mental que cap al tema de drogues, que pot estar molt lligat, evidentment, però és cert que fa molts anys que des de serveis socials reclamem precisament el tema de l'atenció als infants i joves està saturat. El tema dels MIC, tot això. Llavors, clar, se poden fer polítiques, però si realment també no es van incrementar els recursos de mentrestant, i el dia a dia... De fet... Sí. Espera, és que potser la gent que està en streaming igual no et sent bé. Sí, bueno, el company preguntava... Hola. Merci. No, torno a repetir. Volia ficar l'enfoc una mica des del que heu dit ara, que sou conscients que els recursos estan desbordats. Fa molts anys que des de serveis socials, per exemple, hem ficat el punt. Sempre la resposta sempre ha sigut ja ho trobarem, mirades cap a l'altre costat. Per tant, si això que esteu presentant és un pla integral d'enfoc de nivell d'Ajuntament, de nivell de ciutat, crec que estaria bé, sí, d'acord, treballar en una prevenció de cara a futur, però també, i el dia a dia què? I les generacions que hi ha actualment què? Perquè jo he sigut també usuari d'aquests serveis i l'experiència tampoc no és bona, tant a tempos com amb altres històries. Llavors, penso que s'hauria de fer l'enfoc de prevenció, d'acord? I ojalà canviéssim el model de societat des de la prevenció, però també des de ser conscients que s'han d'abocar recursos ja perquè hi ha generacions, i sobretot després del Covid, aquestes dades que heu passat del 2017 al 2022 a mi m'ha esgarripat. Jo ja ho deia, quan la gent estava molt preocupada pels nostres padrins i padrines, que d'acord,
Però, hosti, la salut mental dels nostres joves que s'hauran quedat tancats a casa 2 anys, i aquí teniu dades, no? Llavors, amb les dades és quan es fa realment picar portes i aconseguir recursos, perquè és que és necessari ja ho veieu. De fet, totalment d'acord amb el que estàs dient. Nosaltres pensem, evidentment, ara això no ho tenim avaluat i potser l'any que ve justament fa un curs que hem començat a treballar amb tota aquesta dinàmica més comunitària, però necessita el seu assentament i els resultats jo suposo que els veurem al cap de 3, 4, 5 anys i si podem valorar amb els qüestionaris doncs podrem anar veient. Nosaltres a nivell d'intervenció de tècnics municipals farem tots els esforços, però pensem que de cara més amunt tot això ja ha d'haver també aquesta mirada i evidentment el que hem intentat, si més no, a través també de la xarxa que comentava la Luïsa, la xarxa a nivell de Catalunya de preventòlegs, s'està treballant amb la nova llei de drogodependències a nivell de comunitat autònoma i una de les coses que estem bregant que, clar, aquí la que ja fins ara ha tingut molta importància tot el tema de tractament, de la part més assistencial, que fiquin el focus en la prevenció. Perquè si això en principi sentem les bases amb una llei, que tots els municipis de Catalunya tinguin el seu preventòleg o la seva preventòloga per poder treballar, o que hi hagi els seus ràtios com hi pot haver a la llei de serveis socials o a la llei d'infància, pensem que això pot assegurar realment una bona intervenció. I sí que a nivell de Lleida nosaltres hem adaptat el model Planet Youth a la nostra realitat, però pensem que evidentment també hi ha d'haver unes bases més amunt que puguin afavorir aquesta prevenció de la que estem plantejant en aquests moments i que ara evidentment no hi és i que cada municipi fa. Per sort a Lleida tenim la gran sort de que fa 25 anys que tenim una àrea concreta per treballar això, però molts municipis pensem que no ho tenen. I pensem que de vegades hi ha preventòlegs que fan temes de prevenció de consums, però alhora fan de tècnics de joventut o de el que sigui. Per tant, que això ha de ser una cosa establerta a nivell de llei i que ens donarà força després per poder-ho treballar. Més enllà de la realitat de cada municipi i com ho apliquem. Això són coses que estem treballant ja, estem treballant ja. No és una cosa que ens plantegem fer d'aquí 5 anys, són coses que estem treballant però que haurem de valorar o avaluar per si realment està funcionant aquí a Lleida. Jo comentar el que estaves dient, Marta, que un preventòleg pot facilitar espais o estirar, però ha d'estirar d'una organització, que tot això que estàs comentant tu té a veure amb una corresponsabilitat de molts agents institucionals, d'entitats socials, també de molta comprensió a nivell social, que requereix de tot un canvi de transformació i de responsabilitat important, que és el que apunta el model Planet Youth. El treball comunitari requereix d'un empoderament de la comunitat i d'una autoresponsabilitat respecte a que tot això que està passant té a veure amb mi i jo què és el que puc aportar per resoldre o per millorar les condicions de vida dels infants, dels joves. I això és un procés que porta el seu temps i que al final el preventòleg és un aspecte més dintre de tota aquesta jugada, però que no és la feina d'un preventòleg exclusivament ni molt menys. Estem parlant d'un treball a nivell d'organització, d'una nova organització. Sí, bones. Jordi Cortà, Salut Mental, Hospital Santa Maria. Gairebé com a... Gairebé em citàveu amb tots els problemes que tenim dels problemes que tenim. Faré 2 preguntes, una més a petita mirada i una gran mirada. La petita és quan les famílies no responen, perquè hem parlat, i evidentment, quan dèieu, no, és que si té males famílies a les escoles ja hi van, però els que hi van normalment són els que no cal que hi vagin, no? Quan les famílies no responen, quines són les metodologies que utilitzeu per a doncs això, heu dit que pot haver substituts a les famílies, no? Doncs què és el que feu per a que puguin fer-ho? I a gran, a mi una de les coses que més em preocupen ara mateix, veig que, per exemple, l'alcohol, i agafant també la paraula del company, sembla que comença a baixar, socialment comença a veure's que no està tan, almenys tan normalitzat, i sembla que comença a baixar. També segurament alguna feina vostra deu haver darrere perquè això ho faci, però començava a tenir una plaga d'obesitat infantil. I jo no sé fins a quin punt es podria arribar a utilitzar o no
aquesta metodologia, perquè al final sembla una mica el mateix, no? A mi sempre dic el mateix, que tu vas al parc i no tens res a fer, comences a menjar pipes, però no tens res a fer, quan les pipes ja són molt avorrides, tu comences a fumar, i quan comences a fumar i és molt avorrit, comences a fumar porros, no? I a partir d'aquí anem fent el que... Potser és un paral·lelisme fruit del meu desconeixement, però bueno, jo hi veig que potser es podria arribar a utilitzar. Merci. Jo hi veig molta complementarietat amb les dues coses que estàs plantejant, perquè fins ara nosaltres potser el focus l'havíem ficat molt amb els joves, amb els individus, i nosaltres pensem que ara les famílies són un element clau, no? Perquè si les famílies, per molt que els instituts estiguin o a les escoles treballin determinats programes educatius, si a casa no hi ha el reforç, evidentment no estem fent res. La cadira o el tamboret trontolla, no? És cert que treballar amb famílies és complex. El que estem fent ara és interpel·lar a la FAC, que és la Federació d'Associacions de Famílies de Catalunya, dels centres educatius, per tal que ens ajudi, no? De fet, el dia 17 tenim programada una xerrada pensada per a famílies i per a AFAs. Tenim les dificultats que ens trobem és que hi ha AFAs de centres educatius que són gairebé inexistents i no fan gairebé activitats, o hi ha AFAs que el que fan purament és gestió d'activitats extraescolars, gestió de menjador escolar, purament gestors. Nosaltres pensem que les AFAs tenen un potencial molt més important de vincular les famílies encara més amb el centre educatiu. S'han d'implicar molt més, s'han de fer molt més corresponsables, i els centres educatius també ho han de viure d'aquesta manera, amb el sentit de el que us deia, no? Potenciar el binomi família-escola. Si els centres educatius veuen la importància que necessiten a les famílies en tot aquest procés, i és el que estem veient que està passant, generem encara tot això que deia al principi. Necessitem a les famílies per reforçar tota la tasca que fan a nivell de centres. De fet, l'espai socialitzador purament és la família, on tots hi estem. I per això la importància de com arribem. Ens estem trencant el cap de com arribem a les famílies. Ja tenim programes per a famílies. Aquest, de fet, és un programa universal, pensat per a tothom. Nosaltres oferim tallers de parentalitat positiva als centres educatius, oferim tallers a les AFAs, però l'assistència és la que és. Sí que veiem que hi ha assistència quan hi ha un problema. Si ha passat alguna cosa, és com, anem tots allí a veure com ho podem solucionar. Però aquest no és el tema, no? El tema és que ho hem de treballar abans. I una de les coses que hem començat també amb aquesta mirada estàvem molt a instituts, baixem ja a primària per treballar moltes coses a l'etapa educativa de primària i vincular les famílies, però hem anat més enllà. Hem fet ja 2 formacions amb llevadores, amb infermeres pediàtriques, amb escoles bressol, amb ludoteques, per treballar el tema del vincle familiar, la importància del vincle des del moment zero, que es pugui treballar en aquests espais on passen totes les famílies. Sabem que hem d'anar a les revisions pediàtriques cada X temps, tenir aquest professional formats en temes de vincle, estem elaborant un material perquè puguin donar a les famílies, perquè valorin la importància. El vincle afectiu és un factor de protecció clau, i això és en totes les etapes, i per tal que els professionals que tenen contacte amb aquestes famílies ho puguin treballar i que ho poguéssim lligar, no sé, l'enfermera del servei de pediatria amb el projecte Ralet que fa l'Ajuntament, a les ludoteques municipals, doncs això és molt important, i que coneguéssim, perquè al final també veiem que hi ha molts professionals que no ens coneixem el que fem els uns amb els altres. Llavors, amb aquesta formació que hem fet del vincle, hem format amb aquests professionals i tècnics que hi han participat, farem el material, però estem treballant amb tota aquesta sinergia comunitària per generar encara molt més impacte que el moment zero. Com més aviat comencem a treballar, com més aviat poguéssim començar a acompanyar totes aquestes famílies, amb aquest sentit comú, amb aquest objectiu comú a nivell de ciutat, pensem que això ha de donar bons resultats. I després també comentar que quan hi ha situacions amb complexitat social, també els serveis socials estem per donar aquest suport específic i de manera no segregada, perquè fins ara la tendència ha estat la prevenció universal per una banda
i la prevenció selectiva o indicada per una altra, no? I la idea ara és que en aquests projectes que esteu fent, Marta, als centres educatius, de formació en famílies, etc., puguin incorporar-se famílies que tenen una situació de risc detectada, que hi ha hagut una negligència en la seva praxis com a pares, com a mares, puguin incorporar-se en aquests projectes sota l'acompanyament d'un educador social o d'un integrador social, per exemple. O que els projectes que estem també repensant de parentalitat positiva, que es feien exclusivament per a grups, per exemple, de famílies en situació de risc social, aquests projectes ja s'estan concebint des de la perspectiva de què es faran dintre de les escoles, de les ludoteques, i que se convidarà a la participació d'altres famílies de l'escola o de les ludoteques, etc., que a priori no estan sota una perspectiva de risc social. Per tant, això també és un element que pensem pot ser molt ric i on també se torna d'alguna manera a generar aquesta sinergia en aquesta prevenció més universal i amb estratègies específiques de prevenció selectiva per a aquelles famílies que ho necessiten i que de motu propi segurament, com tu comentaves, Jordi, no anirien a aquests grups, sinó que són acompanyades per professionals específics que ja estan fent una tasca en el nivell individual, però que pot ser molt interessant i molt productiu per a elles estar en un àmbit d'escolta i de treball amb famílies molt variades. Volia afegir, com a companya de les persones que estan a la taula i amb les coses que esteu interpel·lant, les persones que esteu parlant, que jo penso que l'altre passet que potser ens falta i que aquí penso que els companys i companyes d'Islàndia ens van per davant, és en creure'ns la importància d'aquesta evidència i en fer una aposta que no sigui només tècnica, sinó que sigui també de ciutat, de país, no sé, no? En el sentit de que jo penso que les persones tècniques ja ens ho hem cregut i necessitem que aquí també s'hi pugin al carro les persones que ens lideren, no? I en aquest sentit, el fet de que les persones tècniques siguem les mateixes després de 20 anys, i en canvi les persones polítiques canviïn cada 4 anys, això és complicat, no? Perquè els has d'explicar, i moltes vegades quan comencen ja tornen a canviar, no? Llavors és com una mica esgotador, però és aquesta idea, no? I el fet de que de recursos n'hi ha, però moltes vegades els estem abocant amb coses, com deia la Patrícia al principi, que fem amb molt bona voluntat, però que no sabem si estan funcionant o no. En prevenció s'estan gastant molts diners en coses que sabem que no funcionen. Llavors, el xulo d'aquest model, que és aplicable a l'obesitat i a tot, és anem a fer recerca, anem a saber què funciona i què no funciona. Llavors, potser aquests diners que tenim els destinarem realment a allò que és necessari, no? I també aquesta idea d'abocar-los no només a accions que vagin directe a la persona, sinó a accions que vagin a influir al context, perquè llavors són canvis que arriben a moltíssima més gent i a més són molt més perdurables en el temps. Jo penso que aquesta és la grandesa del model Planet, no? I poc a poc i vinga, no? Sí, gràcies, Marta, perquè feia rato que volia dir una de les qüestions que ja hem dit, però no d'aquesta manera, és que ells parlen d'una metodologia bottom-up, d'una metodologia de baix cap a dalt. És a dir, ells, quan fan els seus plans de difusió, cada vegada que tenen dades, parlen de la coalició local. I en la coalició local, a més de les persones que lideren departaments, el que volen és pares, mares, associacions veïnals, entitats, ONGs, volen a la comunitat, perquè pensen que la comunitat ha de fer seva aquesta metodologia i perquè quan la comunitat entén el per què, primer té la informació, té les dades i entén el per què s'ha de fer aquestes accions, ells diuen, un pare no posarà en el centre d'una celebració familiar ja l'alcohol perquè estarà convençut de que ell ha de ser un bon model, més enllà de que potser a l'Ajuntament se li escapi en alguna festa local passar-se amb l'alcohol. No sé si m'explico. I llavors ells van dir, quan la comunitat fa seu aquest model,
Aquest model perdura per sempre més enllà dels canvis polítics, perquè, com tu has dit, nosaltres estem aquí i ja estem marxant, no? I els polítics canvien cada 4 anys, però la ciutadania ha de tenir molt clara quins són, no, les fulles de ruta que com a adults hem de fer servir de cara al desenvolupament de les nostres noves generacions, dels nostres petits. Bones. Jo volia preguntar sobre un sector molt més concret, que és al territori tenim joves sense referents familiars, i és una realitat. Llavors, com podem abordar des d'aquesta visió aquests referents quan són joves que no tenen cap referent familiar, com he comentat, ni sobretot tenen arrelament al territori ni molta més connexió? Des de quina vessant ho abordaríeu, això? Jo crec que la importància de la família, evidentment, és un referent molt important. Quan aquests referents familiars biològics no hi són, segur que hi ha referents educadors positius. De fet, el centre educatiu, a través de tutors, tutores, no sé, o algun professor o professora, algú de referència és important en el moment vital d'aquell adolescent, d'aquell infant. I em penso que també ens ho hem de creure, això, i els professionals de l'àmbit educatiu o de l'àmbit de lleure, perquè nosaltres també hem començat a fer formació, per exemple, amb entitats esportives. Un entrenador, fiquem-hi de la disciplina esportiva que vulguem, o és igual, un professor de música, el que sigui, pot ser un bon referent per a un noi, una noia, un infant, o més fins i tot, jo què sé, que un pare, perquè a determinada edat sabem que les famílies o que els referents familiars ens costen. I per tant, jo penso que hem de buscar aquelles persones referents positives per a aquests infants. I a partir d'aquí, evidentment, hi entren moltes figures més, no únicament amb aquells amb els quals convivim. Sí? I això també és el que intentem traslladar als centres educatius, que tutors, tutores poden ser referents molt importants, i de fet les dades ho demostren. Quan ens preocupem realment, són persones referents. I jo potser et diria el tema del lleure. No sé si aquests infants, evidentment, tenen accés o no, és el que dèiem, no? Si tothom té accés a un lleure, amb un espai en el qual està estructurat. Nosaltres el que hem vist amb les dades, no les he ficat, però ja us ho dic, si voleu ho podeu consultar per internet. El que hem vist que ens passa amb el tema de l'esport és que els indicadors estan molt a la part. Així com podem veure amb el tema de, jo que sé, passar temps en família, o el control parental, veiem una diferència entre el que consumeix i el que no. Amb els esports ens ha passat que no veiem aquesta diferència. Quina lectura en fem d'això? Que segurament el plantejament que ens estem fent molt amb els esports és que és un element molt competitiu i no educatiu. D'acord? I per això no genera un factor de protecció. Llavors, realment, pensem aquí, a Islàndia potser ja aquesta mirada ja l'han canviat, però aquí encara tenim aquesta mirada. Tenim molts espais de lleure que estan pensats molt des d'aquesta visió competitiva i no tan educadora. I per això el fet de fer formació amb equips directius de centres esportius o entrenadors o entrenadores és molt important perquè tinguin aquesta mirada. Al final, tu ets una persona important per a aquesta persona i potser t'explicarà coses que a la seva família no ho explicarà. I tenir 4 nocions bàsiques de com poder ajudar per nosaltres és important. Al final, el que estem buscant és això, gent a la comunitat que ens ajudi, que ens acompanyi, que siguin referents positius per nosaltres. Bé sigui, un podrà ser la família, un altre podrà ser, no sé, l'entrenador, o podrà ser el professor o professora, el que sigui. Molt des d'aquesta visió. Si em permets, per exemple, a altres contextos on realment hi ha més dificultats familiars, els contextos són més conflictius, com és a Llatinoamèrica, ells utilitzen la paraula hem de regenerar el teixit social. Si tu treballes de manera coordinada amb serveis socials, amb esports, amb la família, amb els centres d'acollida, si tu treballes conjuntament i els tens tot a la taula i sabem quins són els nens, podem muntar una espècie de recorregut de que aquests nens més vulnerables siguin acompanyats, potser no pels seus pares biològics, però sí per aquest teixit social. És aquesta la idea també que es va generar i que s'està generant sobretot a contextos amb molt més conflictiva que aquí a Espanya.
I jo també apuntaria la idea del sentit, que moltes vegades, i torno amb el que deia abans de les activitats, fem activitats, però sense cap mena de sentit o connectades amb el que cadascú realment li ve de gust, necessita, etc. Per tant, també és molt important acompanyar amb un lleure tutoritzat d'alguna manera, sistematitzat, però també amb sentit, que respon a allò, a la meva necessitat, al meu interès. Crec que és molt important també en aquest aspecte. Per tant, tornem a la idea de centrar el que fem en la persona i no en la programació d'activitats per si mateixes. Sí, jo sempre he pensat també que un bon mestre, un bon educador, si la família t'ha fallat per lo que sigui, te pot salvar la vida. Jo ho dic claríssim, però claríssim, perquè ho he vist en moltes persones que han fet una trajectòria en aquest nivell. Per tant, teniu molta responsabilitat. És el que us deia del xumet. I com a futurs professionals que tinguéssiu aquesta mirada també és molt rellevant, no? En la manera de com podem acompanyar i com podem influir al final en conductes dels nostres infants, adolescents i joves. Jo no vull marxar d'aquí sense dir una cosa. Perquè, des del 2018 que treballo per Planet Youth i que he anat per molts indrets explicant el model i m'he trobat en moltes mirades molt desconfiades, amb moltes crítiques, amb molt de dir això no va funcionar allà, però no té per què funcionar. Islàndia és molt diferent de la resta del món, us podeu imaginar, a Latinoamèrica també. Escoltar avui a dos companyes de Catalunya, de Lleida, que creuen en el model i que ho estan implementant i que ho estan adaptant d'aquesta manera, per mi ha sigut un regal. Per tant, moltes gràcies. I elles són la prova fefaent de que el model no s'ha d'adoptar, sinó que s'ha d'adaptar a cada context. I les accions que es van fer a Islàndia no tenen per què ser les accions que es fan a Lleida, però la base que és crear, que és un model de gestió de política pública a la ciutat, és la creació d'una estructura que permeti la col·laboració, la regeneració del teixit social i ordenar tot el que s'està fent cap a una mateixa direcció, que és el bon desenvolupament. Això és que és universal. Això ho vol el de Honduras, el de Papakura i el d'Escòcia i nosaltres. O sigui que estic encantada. Perquè aquesta fase de que me tiraven piedras y tomates en todas las audiencias ja l'he passat. És mutu, Patricia, sempre he estat amb tu. És una persona que ens has inspirat molt i que hem treballat molt plegades. I ens hem inspirat mutuament. Ens hem inspirat i Planet és fruit d'això, de la inspiració mútua, del compromís mutu. Per tant, també llanço a l'audiència que com a professionals o futurs professionals, ostres, que feu xarxa amb els vostres professionals del vostre àmbit, d'altres àmbits, perquè al final és una construcció en conjunt i el que a ti no te ve, le ve a un altre i viceversa, i és molt més ric i ajuda molt, sobretot en moments que tindreu a nivell professional de dir, ostres, cap a on, no ho tinc clar, no sé què fem això. Realment el fet de compartir amb altres professionals compromesos, amb ganes, amb l'equip, això és molt important, és una eina molt vàlida. Res, aquí us deixo el nostre contacte. A la pàgina que veieu a l'última línia també podeu trobar les dades publicades de l'últim informe Planet Youth i que si teniu alguna qüestió i ens voleu contactar, doncs encantades de fer-ho.